Soy Andrea G. Rodríguez, soc analista principal i cercadora principal al European Policy Center. És un think tank basat a Brussel·les, treballem amb institucions europees, així que em perdonareu que em centri una mica més en la perspectiva europea i menys en la local o la nacional, per això en què estic treballant els darrers mesos. Avui parlaré d'un tema una mica diferent del Congrés en si. Parlaré de la geopolítica de la tecnologia, penso que és clau per entendre les dinàmiques de poder. I quan parlem de digitalització, de democràcia, estem parlant de com distribuïm, i agafaré una frase dita abans, com distribuïm el poder. I aleshores que aquesta explicació neixi de la comunicació és important i m'agradaria que fos complementari. Em basaré en tres preguntntes clau. I les tres preguntes que intentaré respondre en 19 minuts i mig és si la geopolítica és qualcosa del passat, a què ens referim quan parlem de geopolítica de la tecnologia i quin paper juga aquí la Unió Europea. És el marc en el qual ens governem al final. Per això el que millor puc fer és començar amb una frase molt clàssica, perquè té 118 anys. És aquesta frase d'aquí en què diu que la geopolítica són els problemes i les condicions dins d'un estat que neixen de les seves característiques geogràfiques. Això és del que parlem quan parlem de geopolítica. Rudolf Kjellén era deixeble de Friedrich Ratchen, que va passar la història com a creador de l'espai vital. Potser us pot sonar bastant perquè diu, tots no acabem aquest territori i per tant hem d'expandir. D'alguna forma, quan parlem de geopolítica, sempre ens referim a l'espai geogràfic tancat, l'expansió militar i com anem més enllà per conquerir nous interessos, per protegir els nostres. Aquest mapa és el primer que es va utilitzar per part d'un científic americà, Mackinder, i treballava bàsicament a la Royal Society, és de 1903, i la teoria que tenia era molt simple, i és qui controla aquesta àrea pivot controla el món. Per què? Doncs perquè Euràsia, que sempre ha estat una fascinació per als estrategues militars, tenia tots els recursos que es pensaven necessaris i segons es pensava en aquella època. Aleshores, bàsicament, el que deia Mackinder era qui controli això, controlarà el món. Si us fixeu, això és de 1903, parlem d'Imperi Britànic. El que tenia en ment Mackinder era el gran joc. El Regne Unit ha conquerit la Índia, ha de passar per aquesta part d'Àsia Central i es troba amb Rússia. I, per tant, aquesta estratègia estava feta per ser implementada en contra de Rússia. Si anem al 44, veiem que la cosa no canvia gaire. I aquesta mateixa estratègia la pren un altre científic anomenat Nicholas Pachman i la dona al Pentàgon. Els diu, tenim un problema, i és que tenim la Unió Soviètica avançant, com podem contenir-la? I aquest mapa de Mackinder el transformem i aleshores ens plantem amb això. Això és geopolítica fa 60 anys. La diferència entre el primer mapa i el segon, la primera era una estratègia d'expansió i la segona de contenció, però i a la fi juguem amb els mateixos elements i recursos naturals. El problema és que ja no estem al 44 i la primera pregunta que us llenço és aquesta. El món ha canviat, oi? O no tant? Quan parlem ara de geopolítica tornem a parlar d'acord continental, aquests termes que semblen trets d'un joc, i la resposta és que potser no tant, perquè si anem al 2018-2019 veiem com aquesta paraula torna a aparèixer al discurs polític d'aquí menys esperem, és a dir, Europa. Europa, al cap i a la fi, estava dins d'aquest cor continental, d'aquesta zona pivot, i sempre ha estat, malauradament, la que ha sortit més damnificada. Si els mapes miren Europa i Europa es fa la guerra, potser no tornarem a parlar de geopolítica perquè ens sentarà malament. Quan Juncker va dir aquesta primera frase, el seu darrer discurs d'Estat de la Nació, amb aquesta frase que diu que és l'hora d'Europa i és l'hora per la sobirania europea, se li van tirar al damunt. Bàsicament, tothom a Brussel·les, als diaris, als cercles, deien, però què acaba de dir? Estem dient que un altre cop sobirania a Europa? No, Juncker, molt malament. Però després arriba
von der Leyen, i quan va ser escollida va anar al Paris Peace Forum, una iniciativa que va treure Macron per la governança del seu espai, diu que ara construirà la Comissió Geopolítica. Van passar només uns mesos entre el que va dir Juncker el 2018 fins a l'elecció de von der Leyen, i que digués aquesta frase l'abril 2019. El món ha canviat d'aquí, potser tornem cap aquí. Però els mapes ja no ens serveixen, perquè potser el mapa tan pla i tan bàsic que teníem ha passat a ser quelcom més diferent. Estem dient que quan parlem de geopolítica ja no podem parlar amb aquests termes anteriors de ara conquistarem un espai geogràfic concret i mourem els recursos, perquè ara ens interessen uns altres recursos. Hi ha un apartat físic, però un apartat que no és físic, que m'agrada anomenar virtual, però ens entenem. Quan parlem de geopolítica parlem de control de processos, i aquí és quan veiem que quelcom ha canviat. I s'obren dues noves vessants. La primera és una geopolítica clàssica que va buscar el control del que és la matèria primera d'allò nou, i aquí ja connecto amb la segona pregunta, que és la geopolítica de la tecnologia. Aquests nous recursos ja no són només matèries primeres en el sentit d'or o terres, camps, llaurats, sinó que ara parlem d'altres matèries primeres, com ara minerals, per poder crear els nostres elements tecnològics, talent i dades. Ara mateix la concepció física plana d'agafo el mapa i vaig a veure on moc els meus soldats ja no serveix. Però a més, per poder aconseguir això, haurem d'utilitzar una nova geopolítica. És la geopolítica industrial, que té més a veure amb el control de processos per poder arribar a conquerir aquestes tres coses que he dit, dades, talents i terres, terres rares i altres minerals. Per tant, ara mateix ja no parlem de geopolítica en sentit d'ocupació d'un espai concret. Ara el que veiem és una batalla per l'accés a aquests recursos clau que ens ajuden o que ens permeten seguir avançant dins de la nostra idea de progrés, que el sol ser una idea cada vegada més digital. I em remeto a les proves, amb tot el que estem veient ara, tecnologies emergents o noves formes de relacionar-nos, de consultar informació i de disseminar-la. Quan parlo d'aquesta segona tendència, que és la geopolítica industrial, em refereixo a això, al control de processos, que van molt més enllà de qui controla els estàndards, que és una de les vessants, però també qui controla l'I+D+I. Qui financia els projectes? Qui té accés a aquesta cadena de valor? Com aconseguim preparar-nos als xocs que hi pot haver? El que ha passat ara amb els microxips durant la pandèmia? Qui té accés al talent i com el retenim? I com el creem? I com aconseguim que treballi per a nosaltres? Aquesta part és interessant pel que s'ha comentat abans, pel que fa a l'educació crítica. I també com prioritzem què ens interessa i amb qui treballem. Al cap i a la fi parlem, diem que ja no és una expansió física de botes com a, sobre el terreny, com es diria en anglès, sinó que estem parlant de la tendència d'acumulació de proteccionisme. I a Europa, quan hem dit que parlem de geopolítica, ja no podem parlar d'espai vital ni de tot això. L'única forma d'arribar a aquesta acumulació de processos és a través del que s'ha comentat aquests darrers anys, això de l'autonomia estratègica, sobirania digital, ara mateix s'estan convertint en termes completament intercanviables. Sobirania digital ven més que l'altre perquè l'altre ve del món militar. Hem tingut diferents onades i el darrer és el que ha anomenat autonomia estratègica oberta, que bàsicament el que vol dir és aquesta frase que deia de von der Leyen, quan deia que cal invertir en aliances i coalicions per avançar valors, promoure i protegir els interessos europeus a través del comerç, unitat valors, reforçar les nostres aliances a través de la cooperació, perquè, i aquesta frase em sembla interessant, els aliats forts europeus signifiquen Europa forta. Quan parlem d'autonomia estratègica o de geopolítica de la tecnologia al context europeu, parlem de com tenir aquesta visió política, aquest motor tecnològic i aquest motor industrial, i amb qui cooperem per aconseguir que aquestes tres àncores es duin a terme de forma correcta. Té a veure amb valors, per suposat, però també amb recursos. No ho tenim tot i no podem tenir tot, perquè, entre altres coses, això aturaria la innovació i, al final, quan aquestes dues tendències d'acumulació de control es donen, acabarien anant en contra de la ciutadania.
Per tant, si vols controlar-ho absolutament tot, has de poder monitoritzar-ho tot, has de poder vigilar-ho tot per poder trobar les errades i poder-hi invertir. I això, sovint, en un món cada cop més tecnologitzat, pot ser un problema. I un exemple de com es du a terme això és això que va aparèixer fa uns mesos, la llei de xips, que bàsicament el que fa és recollir aquestes tres àncores que hem dit, aquesta capacitat industrial, per poder convertir-la en quelcom que ha estat com una de les grans falles dins de la política tecnològica europea, que és la manca de microxips. Els microxips, com molts sabreu, els xips són aquests components clau per fer-ho tot. La gran majoria estan concentrats en alguns espais com Taiwan i Corea del Sud. S'ha vist que hi ha d'altres problemes com l'acumulació de vaixells al canal de Suez que van fer que no anessin tant, que no arribessin a temps. Per tant, la solució és fer-ho a casa. El problema que hem vist és aquest, que no tenim capacitat i no som o no tenim aquesta primacia en certes parts d'aquesta cadena de valor, 2% en disseny i 5% en la part d'assembli. Això s'ha de millorar. Per acabar, no és el que estem fent, sinó cap a on anem. És el que em sembla més interessant. El problema de la geopolítica és que tots som molt interdependents i, com he dit, també estem en un moment de control, d'acumulació i de protecció. La manera com podem fer-ho, i amb això acabo, Simon, és a través de quelcom que estem veient, que és la weaponization o la securització de la interdependència, perquè ve d'aquesta idea. Això el que vol dir és com intentem controlar aquests processos a través de les nostres aliances i com ens convertim en els porters i diem qui té accés i no té accés simplement perquè està anant en contra d'aquestes coses que són clau per mi. Aquesta frase que hem usat abans quan parlava dels valors, interessos i les aliances. Aleshores, el que veiem precisament és aquesta tendència que podem veure, per exemple, aquí en el cas de Hoi, que és no m'interessa el que està passant, jugaré amb els meus aliats i diré que no tens accés. I vull acabar amb això, i és que junts som més forts i podem fer el mateix que s'està fent. Si ens ajuntem els suficients i podem tenir les aliances significatives per poder dur a terme això, podrem parar tendències com ara la de l'acumulació i res més. Ha estat ràpid, espero que indolor. La meva porta virtual sempre està oberta, estaré aquí els tres dies següents, així que si voleu compartir reflexions o preguntes, estic aquí. Crec que he passat per damunt de molts temes i potser alguns han estat confusos, però bé, fins aquí. Gràcies.